Vale. Quan ho tinguis m'hi poso. Sents que no hi ets i que la vida no et somriu, ets un estrany. Que la Mira, perdona, Tommy. Vale. no t'oblidaràs de tot el que t'han ensenyat. Me cago en tio. Les plomes pesen, però s'obre un cel obert per tu. Ja, mira allà. Tornar-te a fer Semblant a l'altre. Si pots fer de darrere, només. Espera, Palma, que se m'ha enfocat. No, ja, és que ja t'avisaria, però hem que ara és el teu moment. No pensis en tot el que està establert i troba tot el que et mereixes Ves? ser. Ets tan ridícul, tio. Quan vulguis. Cabron! Saps pel making of? Filmant el tio. Pel making of. Com estava? Molt bé, molt bé. És per tot de cop, Em va parir. Cada graves. Més que ara és el teu moment. No pensis en tot el que està establert